Gandés ha donat el tret de sortida a la seva festa major amb la proclamació de Pubilles i Hereus i el pregó, a càrrec de l'exfutbolista i segon entrenador del Barça femení, Rafael Navarro. El pregoner ha fet repàs de la seva trajectòria i ha explicat un seguit d'anècdotes sobre com el futbol li ha permès portar el nom de Gandesa arreu d'Europa. La meva motxilla, la que utilitzo per viatjar i que porto també a tots els partits, porto una mida de la Mare de Déu de la Fontcalda, que és un símbol molt important per tots els gandesans. I també he comentat que les accions de pilota aturada del Barça femení tenen noms de ciutats i que hi ha una d'aquestes accions que és la de Ciutat de Gandesa, sí, Port de Gandesa, el nom. Des de l'Ajuntament s'ha escollit la figura de Navarro per la seva tasca en l'impuls de l'esport al municipi. Així ho ha destacat l'alcalde de Gandesa, Carles Luz, qui també ha explicat que les festes d'enguany vol unir tant els actes tradicionals com les novetats. Que vol mantenir les tradicions i vol recuperar tots els actes més populars. S'ha recuperat aquelles coses que estan molt arrelades aquí al municipi, com poden ser les carrosses o pot ser la truita popular, pot ser la processó. Gandesa estarà de festa major fins al proper 5 de setembre. Destaquen la desfilada de carrosses, la dansada i els tradicionals cossos, les curses que apleguen dels més petits als més grans.